Et dono la benvinguda a aquesta pràctica per a allunyar els problemes. Molt bé. Comences adoptant aquesta postura còmoda habitual. Pots permetre que els ulls es tanquin. Pots permetre't un parell de respiracions lentes, profundes. Unes respiracions que marquen l'inici. Expulses l'aire a les tensions. I aprofites per a observar de nou la teva postura. Observa si és la més còmoda possible o si has de modificar-la per a acabar-te d'acomodar. I segueixes amb la respiració. I envies al cos el missatge de deixar anar. Deixar anar. Deixar anar. Deixes anar fins i tot la respiració. Permets que vagi recuperant el seu ritme natural, orgànic, sense forçar-la, sense dirigir-la. Només l'observes. L'observes a l'abdomen que s'infla i es desinfla. S'infla i es desinfla. Només observes. I si en algun moment la teva atenció marxa, potser a un so, o a una sensació, o a un pensament, està bé. Adonar-te'n t'obre la possibilitat de tornar a observar la respiració. I segueixes observant-la. I la ment tendeix a marxar. I això et dona l'oportunitat de tornar a observar la respiració. L'abdomen s'infla i es desinfla. S'infla i es desinfla. Durant aquesta observació, potser en algun moment, quan la teva ment ha marxat, ho ha fet a alguna incomoditat. Potser et picava el nas. Potser senties que feia massa calor o massa fred. Potser senties que la postura no era la més còmoda i hi havia una tensió a l'esquena. Potser als genolls. Està bé? Ara el que farem serà observar aquella incomoditat. Te n'adones de qualsevol incomoditat
que estiguis experimentant, que estiguis sentint, per suau que sigui, només l'observes. Potser mentre n'observes una, n'apareix una altra. Pots triar si et mantens a la primera o observes la segona. Està bé. Si tu estàs observant la incomoditat, potser és que tu ets una altra cosa. Tu ets qui observa la incomoditat. I això fas uns instants més, observar-la. I de vegades a la vida aquelles incomoditats venen de pensaments repetitius o de situacions en les que ens trobem. De vegades hi ha algú que ens diu alguna cosa que ens molesta. Permet que la teva ment viatgi a una situació incòmoda, desagradable. Potser aquesta incomoditat prové de la teva reacció davant d'alguna situació. Una situació que et genera incomoditat, que et molesta. Pot ser d'avui mateix, pot ser de dies enrere. Aquella que sorgeixi, aquella que aparegui. I aquesta està bé, aquesta és la correcta. Observa-la. Observa on ets. Qui t'envolta, si és que t'envolta algú. Què està succeint? I com t'estàs sentint? I ara aquesta situació, imagina-la més enrere. És com si aquesta situació s'hagués apartat de tu uns metres més enrere. Tornes a veure
Ara és més petita. Els sons t'arriben més fluixos. Observes aquesta situació, que s'ha anat una mica enrere. I ara aquesta situació marxa una mica més enrere. Es va enretirant. La situació es va allunyant una mica més petita. Els sons encara més fluixos. Potser els colors també estan perdent intensitat. Observes com et sents. I ara imagina la situació que va encara més enrere. Més petita. Els sons gairebé no arriben. Els colors es van apagant encara més. Com et sents? I ara imagina que pots anar endarrerint aquesta situació tant com tu vulguis. Pots fer que aquesta situació marxi enrere, fins que sigui un punt. O fins i tot que aquest punt s'esvaeixi. O pots permetre que es quedi en algun punt en què la vegis, la detectis. L'envies enrere, però fins a algun punt en què la segueixis detectant. Està bé. Allò que et demani la situació. Fes-ho, permeta't uns instants d'anar allunyant la situació fins que tu vulguis, fins que et sentis còmode. Molt bé. Molt bé, i ara observes com et sents. Senzillament observes. Senzillament observes com et sents. Com et sents en aquest instant. I prens consciència de nou de la teva respiració. Observes com respira. Vas prenent consciència del cos, dels punts de suport, de la connexió del cos, l'espai que t'envolta. T'agraeixes aquest regal que et fas, aquest moment per a tu. Un cop més, observes com et sents. Observes la respiració.
observes el cos. I vas connectant lentament amb l'espai que t'envolta, ampliant la consciència cap a l'espai que t'envolta. Tens els ulls tancats mentre amplies aquesta connexió, més conscient de l'exterior, més conscient del cos, més conscient de com et sents. I lentament, al teu ritme, sentis que és el moment. Quan realment sentis que és el moment, vas obrint en pausa. En pausa vas obrint els ulls. Vas obrint els ulls en pausa. T'ha parlat Ramon Guàrdia d'Espai Hipnòtic. Fins ben aviat.